Per mi la cultura, més que transformar-me, el que fa és enriquir-me, a poc, com a persona, i també entenc que enriquir-nos com a país. Jo soc més partidària que de la transformació aquella del xoc que et pot provocar veure una pel·lícula, o llegir un llibre, o veure una pintura. Soc més partidària de a poc, és a dir, descobrir una pel·lícula o descobrir un grup de música i tornar-lo a redescobrir, és a dir, tastar i tornar a retastar, llegir i tornar a rellegir, veure i tornar a mirar. D'aquesta manera, doncs, vas captant l'essència, el què, el cuit de la cosa, i va fent més pòsit dintre teu. Crec que és molt important, doncs, l'actitud que tens envers les diferents manifestacions culturals, des de les més que a vegades pensem que no ho són, com és la cultura popular, fins les altes manifestacions culturals, com poden ser, doncs, anar a un concert de música, al teatre, llegir, no? Accedir, doncs, als grans escriptors de la literatura. Doncs hem de tenir en compte totes les manifestacions culturals que hi ha, i sobretot ara, a vegades no en som conscients, però crec que sobretot ara, en aquests moments que estem vivint, de retallades pressupostàries, de que et posen cànons, que és més difícil poder anar al teatre, que és més difícil poder anar al cinema, ens n'adonem veritablement de la importància que té la cultura en una societat. Les biblioteques, doncs, tenim aquesta feina, doncs, d'acostar, d'apropar aquestes grans obres, aquests grans escriptors, als usuaris, als ciutadans de Tarragona. I és aquí, doncs, les biblioteques on fem un gran esforç, doncs, d'acompanyament, tant sigui des dels petits, des dels nens que venen aquí a la sala infantil de la biblioteca, a les famílies, sobretot, que són la clau, no? L'important és les famílies, i després, doncs, amb les diferents etapes que pugui tenir, doncs, les persones, és a dir, des dels adults, des de clubs de lectures per adults, des de clubs de lectures per infantil, diferents activitats que totes tenen com a foment, doncs, la lectura. Dues de les meves recomanacions tenen a veure en el món de la literatura oral, que també és cultura. Una d'elles és un projecte que tot just té un any de vida, que està dut a terme per un col·lectiu de tres narradores d'aquí a Tarragona, que es diuen Entre Tres, i que us proposen a les famílies, doncs, que us vinguin a explicar contes a casa abans d'anar a dormir. I una altra de les propostes que us faig és un projecte que tenim la Biblioteca Pública de Tarragona amb el Museu del Port de Tarragona, que té a veure amb la recuperació de la memòria històrica dels pescadors. I fruit d'aquestes entrevistes que tenim amb els pescadors, doncs, ens surt, doncs, un conte, com aquest que veieu aquí, que és el primer número d'una col·lecció que es diu Petit Museu, que ens explica, doncs, com manar una barca al Serrallo. Aquest mes de novembre segurament sortirà el segon número d'aquesta col·lecció, que tindrà a veure amb la cuina de barca al Serrallo.